Bueno, alguna cosa sobre corregir, dos recursos i us dialoguem, vale? Corregir és el moment més fantàstic de la classe d'escriptura. Tots els mestres estimem corregir, ens agrada corregir. Tots esperem que arribi el diumenge a la tarda, posar-te assegut al despatx amb una pila de textos al costat i començar a corregir amb satisfacció, perquè saps que tot el que vas marcant li servirà a l'alumne, l'alumne aprendrà, no tornarà a repetir mai més aquesta falta. Tots sortim contents després d'haver corregit un munt d'exercicis. Per què serà el que ens agrada a tots tant corregir? Probablement també perquè hem heretat d'altres èpoques aquesta idea que les faltes són dolentes, que queden enregistrades en el cap dels alumnes, no? És que si no li corregeixes aquesta H que falta aquí, aquest nano ja no posarà mai més H en aquesta paraula o la resta de la seva vida. Aquesta idea la tenim aquí. És una idea conductista, una idea que no té cap fonament. A veure, aquí tenim un decàleg de la correcció que vaig escriure fa molts anys, que continua sent vàlid, està una mica revisat. Jo diria, a l'edat que teniu els vostres alumnes, no val la pena. No dediqueu gens a corregir. Ara us esteu... Què està dient aquest senyor? Terrible, terrible. Si voleu, estic disposat a repetir-ho, si voleu gravar-ho amb àudio per poder-ho fer servir com a argument davant d'algú, jo, si voleu, dic el meu nom després, els meus fonaments, eh? A veure, no es tracta d'enganyar ningú. Aquí no hem d'acabar les 7, no? No, no, sí, per aquí va estar normalment. No, és... Dic, a l'edat en què esteu vosaltres, vull dir que estan els vostres alumnes, òbviament, jo crec que no té sentit corregir-vos. És a dir, el que podeu fer, si voleu, per sentir-vos més còmodes i perquè no us trobeu un conjunt de pares que venen a tocar la porta del vostre despatx o a queixar-se a la direcció del centre, és podeu fer un petit text introductori que fins i tot el pot firmar el centre, no? Explicant. Mira, aquí estem per aprendre a escriure, no per corregir-ho tot, no som una editorial que ho corregeix tot. No hi ha cap evidència que demostri que per corregir-ho tot els alumnes aprenen. No, tot el contrari. Els alumnes, quan et tornen una redacció marcada de vermell, vull dir, el que fas és intimidar-los, perquè et sents deprimit d'haver-ho fet tan malament i no pots aprendre. Per tant, jo el que faria senzillament és avisar els pares, dir, mira, aquí ho corregirem, però corregirem les coses més importants, les coses que poden aprendre els nanos. És a dir, posant èmfasi en una correcció formativa, no en una correcció editorial. No té cap sentit corregir-ho tot. No té cap sentit, perquè és una feina perduda, és un temps que no. Es tracta de corregir tres coses que els alumnes poden aprendre. Si voleu, tècnicament, tres coses que estan a la zona de desenvolupament pròxim, minuxquiana dels alumnes, que poden ser diferents. Com li corregiràs un canvi que hi ha de reposicions com un alumne si no sap què és una reposició? Per exemple, no? És a dir, coses que puguin aprendre. No? Això té sentit, això té sentit. No? I tota la teoria us recordo els apuntes. Una altra cosa també és que la correcció és molt personal. Hi ha alguns alumnes que realment els anirà bé i altres que no tant, la correcció que feu. Per tant, jo també crec que és bo personalitzar-la. Si entreu en una dinàmica de treball cooperatiu, en grups, una dinàmica de treball per projectes, la correcció és molt més fàcil. No t'has d'endur tants textos a casa i dedicar-te'l el diumenge a la tarda no passa ningú, anirà canviant les piles. Si escriviu a internet, també és molt més fàcil escriure i fer cooperació, encara que no ho sembli. És molt més senzill, és molt més senzill i la cooperació surt molt més de manera natural. Ho veurem la setmana que ve.
Llavors, la primera idea, tornant a la transparència, seria corregeix el que l'alumne pugui aprendre. Una altra idea seria corregeix de seguida que hagi comès l'error. Una cosa terrible és, fas aquest exercici el dimecres al matí, reculls els textos, te'ls endús a casa, els corregeixes el diumenge a la tarda i els tornes el dilluns al matí. L'alumne es crea i se'n recorda el que va fer el dimecres al matí. És una gran pèrdua de temps. Potser algun dia cal fer-ho perquè és un examen, perquè és un text important, però la meva recomanació seria organitzeu-vos, perquè aquell dimecres al matí, si teniu 30 alumnes, els poseu en parelles, en teniu 15 només, dediqueu 20 minutets o mitja horeta de la classe a anar passant i anar marcant tres errors que han d'aprendre aquells nanos en el moment en què els han fet. Això és molt més funcional, és molt més operatiu, és molt més útil que no pas que esperar tot una setmana. Passareu la tarda del diumenge corregint i els nanos en poden anar tres errors. És la meva opinió. En aquest sentit, és molt més fàcil corregir esborranys. És a dir, si entrem en una dinàmica de projectes, estem fent textos per publicar-los i els anem millorant, té molt més sentit corregir. Té molt més sentit que aquest sembla a tu, veure com ho puc millorar. El professor, què puc fer? No? En canvi, si esteu treballant en termes de fes aquesta redacció, jo me l'enduc i te la corregeixo, és molt difícil que serveixi de res la correcció perquè l'alumne ja dona per tancar aquella redacció i no té cap interès en formar res. Aquest és un altre punt important. Un aspecte rellevant també és que si aconseguiu fer escriure alguna cosa que sigui significativa pels nanos i que tingui una audiència real, és molt més fàcil demostrar-vos la importància que té l'ortografia i la bona expressió. És a dir, potser, si l'alumne t'escriu a tu, és el meu professor, no? És la meva mestra, per tant, ja ens coneixem, no? Però clar, si el nano entén que escriu una cosa que es penjarà a internet, es publicarà, no sé on, i ho llegiran persones que pensaran d'ell o ella, que és més espavilat o menys, això canvia. Perquè el nano sí que sap. Mira, vull enviar-li un missatge d'aquella noia d'allà, perquè m'agrada molt. Aleshores ho he de fer bé, perquè em vegi que jo és un tio fantàstic i que té interessant. Clar, l'ortografia és molt important. No l'ortografia en termes convencionals de posar accents i tal, no. L'ortografia en termes de creatiu, d'explicar les coses d'una manera que l'altre se sorprengui molt. Per tant, si aconseguiu un tipus de text que sigui autèntic, és més fàcil que els alumnes tinguin interès a escriure d'una manera que mostri una bona identitat d'ells. Perquè al capdavall, fixeu-vos que una de les característiques de les comunitats lletrades és que ets el que els altres pensen de tu pel que han llegit que tu has escrit. És a dir, buscar parella per internet és fantàstic, no? Perquè comences a escriure. Delit. 50 faltes d'ortografia en un paràgraf, fora, s'ha acabat. No? Clar, sí, ortografia sí, però el pensament coherent no. El discurs escrit, en molts casos. No? Per tant, a internet, escriure encara és més important i el domini de la llengua està molt relacionat amb la identitat. Una altra idea, fer indicacions, no donar mai la solució correcta. És a dir, corregir és revisar. Corregir és revisar. Que si vosaltres ho corregiu tot, li esteu prenent a l'alumne la possibilitat que aprengui a revisar. És una altra idea. Posar els alumnes a corregir-se entre ells, això trenca molts prejudicis. Perquè... Sí, va, m'ho ha corregit ella. Però ara vull que me'n corregeixi vostè, com a mestre, no? Perquè clar, ella no ho sap. Llavors, entrar en una dinàmica que els alumnes es corregeixen entre ells també és interessant per canviar altres principis. La setmana que ve parlarem una mica de tot el que hi ha a internet, que us pot ajudar a corregir, que també és impressionant, no? Com estan canviant les coses. I me'n vaig a algunes idees per acabar. Una idea molt maca,
mica vella, però continua sent vàlida, és animar els alumnes a fer una llista dels més buscats, és a dir, dels errors que solen cometre. És a dir, tots acostumem a cometre errors i sempre ens equivoquem els mateixos errors. No? Llavors, una manera senzilla de treballar és demanar als alumnes, quan han escrit, per exemple, hi ha un parell de textos, doncs, que facin una llista dels errors que solen cometre i que facin la llista i que la guardin, per exemple, a la seva llibreta. Pautes d'autocorrecció. Bé, i acabo amb dos recursos. Una idea molt maca, que continua sent molt vàlida, és la idea de la carpeta o el portafolis. No m'agrada gaire la fotografia perquè no és exactament tranquil·litzadora. No és exactament tranquil·litzadora. Però bé, és la millor que he trobat per parlar de portfolio, no? De carpetes. No? La idea és... Tenim una situació en què els alumnes van escrivint, ho van guardant tot, i al final ho han de presentar. No? I no us espanteu, no es tracta que nosaltres ho corregim tot, no, nosaltres ho supervisem tot. Supervisem que hi hagi molts textos, què han fet els alumnes, quins apunts han pres, no? i el que llegim és només una part del que presenta. Però sí que els alumnes ens han de donar un protocol, un protocol i un patracol com aquest, vull dir que hi ha molts textos. Que al darrere d'aquí hi ha la idea que escriure és una activitat acumulativa. Per tant, n'aprens a mesura que la practiques més. Per tant, és molt important escriure amb quantitat, freqüentment, perquè és més fàcil que n'aprenguis. Per això mateix, és molt important que l'alumne sàpiga cada escriure encara que el professor no li pugui corregir tot. Perquè si només pot escriure allò que nosaltres podem corregir-li, escriurà molt poc, perquè tenim molts alumnes. Per tant, s'ha de trencar també aquesta idea. Una altra idea interessant que he mencionat és la de la publicació del centre, no? La de doncs, disposar d'un espai on els alumnes puguin anar escrivint d'una manera continuada. No? I aquí hi havia altres idees, però m'aturo aquí. Aquest és el bloc, el link on se podeu fer servir els materials. Aquestes són les meves adreces i ara doncs, us escolto.